Més enllà de l'horitzó, en l'últim confí del món, hi ha una illa misteriosa on viu un savi professor. És un lloc que es troba tan lluny que només podries trobar-lo tu, Baba Club. Si vols un món de diversió, volar amb la imaginació, jugar, cantar i riure, vine a Baba Club. Babalé no para de ficar-se en embolics. Babalà l'ajuda sempre com un bon amic. El professor Sol té un fantàstic invent. Hem abat molt polvo per posar-ho del revés. Baba i Baba sí, juguen sempre amb Baba mi. Si en fa la nimfa viu al bosc, coneix la màgia de les flors. Són 7 notes i un soroll, només faltes tu. Si vols un món de diversió, volar amb la imaginació, jugar, cantar i riure, vine a Baba Club. Benvinguts a cuinar amb Babalà. I mamarré! Agafeu un barret i un davantal. Això ja està! I renteu-vos al bany molt bé les mans Les dos mans! per poder començar a cuinar ja! Senyores i senyors, comença l'únic, l'insuperable i formidable concurs de fabades! Jo sóc un expert a dir fabades. Guanyaré. Les pavades són el meu idioma. Guanyaré jo. Quin fred, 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 quin fred. Primer hauré de posar-me calcetins, també una samarreta i ficar-me-la per dins. Quin fred, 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 quin fred. Jersei i pantalons que siguen calentets. Per últim un abric, la bufanda i el barret. La Macedònia necessita ritme. Ritme, sí! La Macedònia és un plat sensacional. Porta molta fruita i sa fenomenal. La Macedònia és un plat sensacional. Jo puc preparar-la ballant el xa-xa-xa. Xa-xa-xa. Una poma ben sucosa, dolces maduixes també, un plàtan i alguna altra fruita, totes tallades a trossets. Tallada a trossets, tallada a trossets. La Macedònia porta fruita tallada a trossets. Tallada a trossets, tallada a trossets. La Macedònia porta fruita tallada a trossets. Avui direm fabades relacionades amb el menjar. Poden començar. Sí. Els caramels són molt bons per a les dents. Fabada total! En realitat, els caramels són molt roïns per a les dents. Un favapunt. Ara jo. Les verdures són molt bones. Això no és cap fabada. És veritat. Les verdures són molt bones. Això ho diràs tu. Jo les odio. Quan una paraula no conec i em pregunte tot el dia què pot ser, quan alguna cosa vull saber, busca el diccionari o a internet. Què serà, què serà, què vol dir? Què serà, què serà, què vol dir? Què serà, què serà, què vol dir? Si ho mirem segur que ho descobrim. El mamut era un elefant molt, molt gran que vivia a la prehistòria fa molts anys. Li deien el gegant del gel. Per què? Perquè quan ell vivia sempre feia molt de fred. Per desgràcia, avui dia ja no en queden més. Per què? Va desaparèixer fa molt de temps. Pobret. Tenia uns grans ullals retorçuts i corbats, el pèl com la llana i una gepa important. Les pipes es pelen amb els peus. Fabada total! En realitat, les pipes es pelen amb la boca i amb els dits. Un favapunt més. Este trompellot m'està guanyant. He de dir alguna fabada indiscutible. Una estupidesa monumental més gran que un calamar gegant. Ja sé. Ta-ta-txan! Les coses podrides no es poden menjar.
Això no és cap fabada. És veritat. Les coses podrides no es poden menjar. Però és injust. A mi m'encanta l'olor a podrit. Pol no guanya el concurs, però el condecorarem per haver dit coses tan ben dites. Què? Jo, condecorat per ser apanyat? Això és massa. Ai, jo em desmaie. L'has vist? On està? Se n'ha anat cap allà. Vaig. Però què? Se m'ha tornat a escapar. Un moment. Què? No entenc res de res. Què està passant ací? He fet un pensament. Esta nit sopem pollastre. I només l'he pensat, se n'ha eixit fugint. I ara no me'n recorde de la recepta. Els teus pensaments sempre han anat molt ràpid. Vine ací, pollastre! Crec que ara m'hauria d'aprendre a pensar les coses més lentament. Benvinguts a Contes Clàssics al Baba Club. Avui, amb tots vosaltres, Joan sense por. Quin avorriment. Este bosc ni és tenebrós ni res. Iaio, què s'ha perdut? Iaio? Quina falta de respecte. Jo sóc un bruixot espantós. I t'encara hi ets, més que un peix. Este pardalat no té por. En fi, si hem de passar junts la nit, guarda silenci que he de dormir. Com que silenci? Sóc un bruixot i he de fer soroll. Trons i capons, colps i calçats. Silenci, iaio! A dormir. S'ha dormit? Què? T'he espantat? I tant. Perquè sóc un vampir. Un vampir? Però si eres el iaio d'abans que t'has disfressat. Però... Quin fred que fa! Sóc un fantasma! Sóc l'esperit del fantasma peregós i porto un llençol tacat d'ou fregit! Un llençol, dius? Que bé! Podré tapar-me amb ell per llevar-me el fred. Però com? Que bé! Quin fantasma més còmode! I a l'endemà, el rei estava preparat per premiar el seu valor amb la mà de la seva filla, la princesa Trompiflor. Estic orgullós de tu, Joan sense por. Ara podràs casar-te amb la meua filla, que és el meu tresor. No estàs content, jovenet? La veritat és que no. Jo volia conèixer la por i no he pogut. No sabré mai el que vol dir espantar-se. No importa, fill meu, fora tristesa, perquè has aconseguit l'amor d'una princesa. Vine ací, Trompiflor, filla del meu cor. On està el meu Joanet? Que vull fer-li un beset. Ai! Però què és això? Ai, quin monstre més espantós! Ai! Vine ací, ratolí. T'estime molt. Vaja, sembla que Joan per fi ha conegut la por. No m'estranya, però ara ja és massa tard i demà s'hauran de casar. No! I així Joan sense por va conèixer la por. I este conte ens ensenya que fins i tot els més valents tenen por d'alguna cosa. I conte contat, conte acabat. Si no és mentida, és veritat. Socor!
No fuges, lladre, que m'ha robat el cor. Quina son no aguante més. Crec que per avui ja està bé. A dormir, a somiar, és hora de descansar. Ara ens hem de gitar per a matinar demà. Jo vaig néixer dins d'un pau, el fred va ser mon pare, ma mare la foscor. Quan vaig eixir a l'exterior, m'havia convertit en un ave tenebrós. M'agrada el fum, m'agrada el fet, m'agrada allò que està mal fet. Jo sé que no és molt normal, allò que està fatal, a mi em sembla genial. Ja estic ací! Superbabací! Per ajudar sempre els meus amics! Ja estic ací! Superbabací! El super ultra mega divertit! El Nofi Serafí porta un submarí. Una oca du amb la boca un monopatí. El bou que és molt brutot condueix un camió. És la cursa blanca quan el que es cuida més vol. En la cursa els animals tots s'hi van per a guanyar. Corre ral, van saltar, van nadar i van volar. Moltes, moltes felicitats. Canta, salta i toca't el nas. És un dia molt especial. Foc i foscor, els monstres tenen molt bon humor. Foc i foscor és una festa de por. Quan les lletres vas formant paraules, no es parla d'una altra cosa, les aules. Els alumnes i els professors el ballen. És un invent molt especial, l'abecedari és tot. De dia una heroïna, de nit soc ballarina, de casa no he d'eixir, només m'he de dormir. Els somnis són la porta cap a un món d'encís. De dia em porte bé, de nit encanta ser, de casa no he d'eixir, només m'he de dormir. Els somnis són la porta cap a un món d'encís. La caixa és la que sona més alt, el bombo és qui marca el pas. Si vull més marxa li pegue als plats i quan redobles la festa total. Tupa, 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 pumpa, cata, pumpa, tupa, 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 pumpa, cata, pumpa. Xiquet del futur. Amunt, amunt. Xiquet del futur. Més lluny, més lluny. Xiquet del futur. De la lluna a Saturn, on mai no ha arribat ningú. Som dos vaquers que cavalquen per l'oest. No tenim por de res perquè som els més valents. No passa res si tenim un xiulet. Si vols un món de diversió, volar amb la imaginació, jugar, cantar i riure. Vine a Babac Club. Tu saps què és un palíndrom? Ai! Un monstre? Una malaltia? Amb eixe nom, res bo. És una paraula que sona igual cap avant que cap arrere. Com? Per exemple, cuc. Si la llitges cap avant, sona cuc, no? I si la llitges cap arrere... Cuc? També sona cuc? Exacte, sona igual. És un palíndrom. Quina cosa més curiosa, els palondros. Palíndroms. Prova este. Radar. Si el llitges cap arrere, sona... Radar. Ei, sona igual. El poder dels palíndroms. Escolta, i la paraula palitrac? Vols dir palíndrom? Eixa paraula parrenxo.
També és un palitron? Si la paraula palíndrom és un palíndrom, no, perquè si la llitges cap arrere no sona igual. Mira, llig cap arrere. Mornílap. Mornílap sona exactament igual. Què dius? Exactament igual de rar. Sí, pot ser. Ei, rar també és un palíndrom. Massa rar. Preferís que els pastissos. Avui necessitem música per explicar una cosa molt guai. Estarfava és genial! Estarfava? Ahà, com tu! Ei, no et claves amb ella. No et preocupes, tu també estàs fava. I tu tens cara de carabassa. No vos enfadeu, jo també estic fava. Tots fem favades de tant en tant. Estarfava és genial! Genial? I això com pot ser? Molt senzill, perquè fa riure. No sé, no em fie de tu, Pol. Vinga, acompanyeu-me i veureu. Farem el ball del fava. 1, 2, 3, 4. Nya, nya, nya. Fava. Nya, nya, nya. Fava, un calamar que no sap nadar. Fava. Un pardal que no sap volar. Fava. Una granata que no sap botar. Fava. I qualsevol que balli este ball. El ball del fava. El ball del fava. Nya, nya, nya. El ball del fava. El ball del fava. Nya, nya, nya. Molt bé, sou uns faves magnífics. Ara ho farem amb la O. Oh? Oh, sí senyor, canviarem les vocals per la O. Un calamar que no sap nadar amb la O. Un colomor que no sap nadar. Fava, un pardal que no sap volar. Un pardal que no sap volar. Fava, una granata que no sap botar. Una granata que no sap botar. Fava, i qualsevol que balli este ball. O qualsevol que balli este ball. Fava, El ball del fava. que bo. El ball del fava. Nya, nya, nya. El ball del fava. El ball del fava. Nya, nya, nya. A l'Àfrica viu el lleó. A l'Àfrica viu el lleó. A l'Àfrica sempre brilla el sol. A l'Àfrica sempre brilla el sol. A l'Àfrica viu el cocodril. A l'Àfrica viu el cocodril. A l'Àfrica tots ballem així. A l'Àfrica tots ballem així. Conga que lele, conga calula, coco, pinya, plàtan i pruna. Conga que lele, conga calula, terra, sol, estrelles i lluna. Conga que lele, conga calula. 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 Jo, a soles, puc tocar la guitarra a totes hores. És divertit. Sí! Jo, a soles, toque la bateria a totes hores. És divertit, iupi! Però tu i jo toquem molt millor que en som dos, perquè junts és millor tu i jo. Wow, wow! Quina manera de favejar! Ara amb la I, que és més fi! I? Sí, amb la I! Canviem les vocals per la I, que divertit! Un calamar que no sap nadar amb la I! Inquilimir, quinisimir, Fava, un pardal que no sap volar! impidir, quinisibilir, Fava, una granata que no sap botar! inigriniti, quinisibiti, Fava, i qualsevol que balli este ball! i quinsibil, quibilistibil. Sí! El ball del fava. Nya, nya, nya. El ball del fava. El ball del fava. Quina cara de fava se vos ha quedat! Per fi he demostrat que tots feu favades, no només jo. Adeu, faves meus! Ui, crec que ens ha pres el pèl. Sí, però ha sigut divertit. Sí, la veritat és que de vegades fer el fava és guai. Per què deu ser això? La vida és una cosa molt curiosa. I molt fava! Quina favada més gran! Penta, bitxurri xisqui xurri? Pitxo què? Bitxurri fresqui risqui.
Ai, Grama, no t'entenc. Rasqui, fresqui, curri, curri. Pestifebi, nyaqui, nyaqui. Grama, què et passa a la boca? Mirgi, ponqui, xasqui, pinti. Un moment. M'estàs prenent el pèl, no? És això. Estàs fent com que parles una altra llengua per... Tuscurrus, mustucus, pumumupu. Però tu m'entens? Fresqui, pinqui. Ai, no puc més. Quan et canses d'este joc ja parlarem. Ho sent, Penta. Pensava que ens enteníem sempre en qualsevol llengua, però ja veig que no. Grama! Xisqui-rusqui, pinqui, monkey? Resque mori, mustas foco? Ai! Xurri, xurri!